ens vam decidir per un centre petit en el que confiàvem que els professors estarien més a sobre dels alumnes i efectivament això amb el temps s'ha corroborat. Ara ja han passat 4 anys que estic en aquest centre i la veritat és que encara recordo els nervis que sentia quan vaig arribar a la secundària. Els professors ens van ajudar i ens van acompanyar durant tot el camí, sobretot alguns professors que han fet que descobreixi la meva passió per les lletres. Vaig haver de canviar d'institut per diverses raons, perquè allà no estava prou bé, i aquí em van acollir d'una manera esplèndida i la veritat és que em sento com a casa, en un ambient superfamiliar i no podria estar millor, la veritat. Jo venia d'un altre centre que no era el CIM, és a dir, l'escola de primària de Teià, i tots es coneixien, la gran majoria, a excepció de 4 o 5 que veníem d'altres pobles, i la veritat és que vam ser molt, molt ben acollits. Hi ha un molt bon acompanyament dels professors als alumnes, hi ha un tracte directe amb la direcció i tots els professors, i tant és així que el proper curs també vindrà la nostra filla. A la meva escola, on anava abans, s'assembla bastant amb el funcionament i tot. Tot és una mica més difícil, hi ha matèries noves que al col·le no fèiem, com biologia. Les assignatures s'han tornat més difícils, però de les que més m'agraden són socials i matemàtiques. Ara, per exemple, socials estem fent història, llavors totes les matèries tenen la seva part interessant. Al final, aprens pel futur, llavors això després et servirà. Porto l'educació molt bé i crec que estic prou preparat per anar al batxillerat, que és el que em vull fer. Aquest any, per als i les alumnes de quart, és un any important perquè hem de decidir el que farem en un futur i és el centre, amb xerrades i diferents projectes, ens estan ajudant. Nosaltres, com exalumnes i germans, ens hem sentit molt agraït del nostre pas per aquí, per l'Institut de Teià. I també ens hem sentit molt recolzats i acompanyats per tot el professorat durant aquests 4 anys. Perquè hem passat per molts canvis com a persones, però alhora han sigut anys molt macos perquè jo he conegut a gent meravellosa i també m'ho he passat molt bé aquí. Encara que estigui nerviosa per començar una nova etapa, estic molt agraïda a l'Institut per tota l'ajuda i suport que m'ha donat per encaminar-me al meu futur.